te enteras. Que ya da exactamente igual donde vivas, que ya no hay excusas. Tú llamas a Adamo y tienes fibra. Y a toda velocidad, así, sin más. Pero claro, si no llamas... Hola, molt bona vesprada. Estem al temps de magazín i avui saludem des del plató de Telesafor. Esperen que estiguin ahí acompanyant-nos. Si ens acompanyen dia rere dia, veuran que abans de començar el magazín, el nostre company Marc Oliva apareix fent-los un consell, el parlant d'Adamo, empresa de telecomunicacions. Doncs bé, Eh, volem entrar més en matèria, a conèixer detalls d'aquesta empresa de telecomunicacions eh, que està amb nosaltres, amb l'equip de Telesafor, eh, participant, col·laborant eh, de forma molt estreta des de fa molt de temps. Així és que tenen ganes de conèixer més sobre Adamo. Doncs b Anem a anar una passa més enllà del que fa dia rere dia el nostre company Marc Oliva i anem a fer eh, una entrevista per a conèixer aquests detalls. I amb nosaltres es presenta el nostre convidat. Ell és Daniel Vidal, de l'àrea manager de la Comunitat Valenciana. Daniel, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, gràcies. Tenim ja ganes de conèixer un poc perquè dia rere dia eh, escoltem Adamo, mm. els beneficis, eh, tot el que ofereix no, al potencial client, però volem conèixer perquè la gent conega un poc més esta, esta, empresa de telecomunicació. Eh, anem a començar per una qüestió important, com és una injecció econòmica a l'empresa eh, perquè Adamo va rebre una subvenció estatal i comunitària que eh, eh arriba als 80 milions d'euros. Eh, què suposa realment aquesta injecció econòmica? Bé, com bé apunta, eh, són 80 milions d'euros. Eh, és una subvenció del Pla Europeu de de banda ampla del Ministeri mm. d'Assumptes Digitals i Promoció Econòmica. Està cofinançat també per la Unió Europea i concretament, responent a la seva pregunta, no, aquests 80 milions d'euros van a poder fer que durant l'any 2021-2022 Adamo aplegui prop més de 500.000 hogars més a la comunitat valenciana. Clar, esta subvenció, hem de dir, del programa de banda ampla de nova generació, que eh, podríem resumir el, el PEBA, eh, està pensada per estendre internet d'alta velocitat, eh, però, clar, Quina, quin criteri es faria això? L'objectiu d'aquestes subvencions no, és poder aplegar a internet, portar internet a alta velocitat a les zones rurals o que tinguin una connexió deficitària. És a dir, d'aquesta manera podem afavorir allò en els pobles on estan preguent habitants poder fer que siguin competitius les zones aquelles on no tenen connexió de fibra òptica. Mm -hmm. I que per l'empresa, per a Damo, què significa des del punt de vista intern eh, haver sigut adjudicatari de les ajudes eh, per, a, per a 20 províncies eh, incloses, 20 d'aquestes províncies incloses en aquest programa de banda ampla de nova generació? Eh, clar, és l'operador que rep el major, la major quantitat de, de fons, no? Bé, com bé, com bé apunta, no? que des de la Unió Europea i tant com el govern, que trien un operador com a Damo eh, per aportar internet a les zones rurals, eh, per a nosaltres és un recolzament, no? és a dir, eh, recolzen el sentit de que nosaltres també eh, és un model que és sostenible, que pot ser rendible no? i en el qual nosaltres podem aplegar a les poblacions en entorns on podríem dir que estan un poc oblidats. No? D'aquí que la companyia s'ha sí. Ha convertit un poc en l'operador de referència de les zones rurals i dels pobles on tenen menys habitants. Uh -huh. I reduint un poc l'àmbit te territorial, eh, limitant-nos més a la província de, de València, eh, d'aixòs 80 milions que arribaran com a injecció econòmica, eh, quants eh, s'hi se en la província de València? Bé, més concretament, el que seria per a la província de València són aproximadament uns 7 milions d'euros durant en aquests 7 milions d'euros eh, apartada també tindrà una, farà una, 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 aportació i seran a prop d'uns 30.000 habitants uns 30.000 llars a la comunitat valenciana a més, mm -hmm. durant aquest any 2021-2022 Estem parlant d'una direcció econòmica important i una estratègia molt, molt clara per part d'Adamo Eh, es completa aquesta inversió amb aquesta eh, subvenció amb inversions pròpies, no, per part de la l'empresa. De fet, pràcticament la igualem. Añadim 7 mm. milions d'euros si comentem, añadim 6 milions d'euros més que faran un total de 13 milions d'euros la inversió a la Comunitat Valenciana. Uh ah. eh, suposa que les perspectives de futur és per part d'Adamo. En quin punt eh, d'aquesta fase de desenvolupament eh, en la comunitat valenciana es troba Adamo? Adamo aposta en força per la comunitat valenciana. Actualment estem a població, en unes 50 poblacions i uns 70.000 llars. Donem servei a les comarques de la Ribera Alta, Ribera Baixa, la Safor i l'Alpalància. Amb els 30.000 del PEVA sumarem ja uns 100.000 100 habitatges a final de 2022 tant a la província de València com a la de Castelló. Mm. Eh eh pel que fa al perfil de les poblacions en les quals està està presentada AMO en la Comunitat Valenciana, eh de quina població, quin perfil de població estem estem parlant en excepcions, en la comunitat valenciana, en excepcions com la de Benifaió que són uns 12.000 habitants, mm -hmm. normalment estem en poblacions d'un centenar, 200 habitants, 100 200 habitants, fins a 8 o 9.000 habitants com a, com a màxim. És ah. la tipologia de població. I en els últims mesos, els últims temps, eh, mm -hmm. en quins municipis, quines localitats s'ha instaurat? Doncs pues, últimament estem en localitats, acabem d'activar localitats, tals com Real, Montitxelbo, Rafol de Salem, Beniatxar, Montroi, Rugat, venen a ser uns 2.500 habitatges totes les poblacions. També hem activat recentment uns 400 llars de Salem i de Terratets i així com unes 1.200-1.500 en Benicolet i en Llutgent. I el que més recent tenim que estem activant ara mateixa és a la platja de Gandia. Estem portant la nostra fibra òptica a la platja de Gandia. Uh -huh. eh... Clar, estem parlant, eh, vostè fa referència a més d'una ocasió a la connexió internet d'alta velocitat. Eh, què aporta realment aquesta connexió a l'usuari? Bé, la inter internet d'alta alta velocitat te dona una multitud d'opcions, no? És a dir, podem fer moltes activitats, teletreballar, estudiar des de casa, jugar en línia, eh, tindre la possibilitat d'accedir a educació a distància i telemàtica, Eh, si alguna conclusió podem traure en quant a la tecnologia ens, es pot ajudar sí. en aquesta època de de coronavirus, no? És es que la, digi la digitalització, un concepte que està ara prou prou de moda, no és una possibilitat, és tenir que estar digitalment, sinó que resulta un imprescindible en la vida de les persones tindre una connexió online i poder estar connectats. Mm. Bueno, eh, Daniel, acabes de comentar una sèrie d'activitats, eh, clar, eh, que a més ha sigut activitats, com és, per exemple, la primera que s'ha anomenat ha sigut el teletreball, que ha sigut fonamentals durant eh, tot aquest temps de pandèmia de Covid-19, que encara continua en menys intensitat, però encara no continua present. Totes aquestes activitats que acabes de numerar amb el senyal d'internet de, de Conferir Eh, no hi ha problemes, és possible realitzar-les. Eh, correcte. Eh, estem molt orgullosos de la nostra velocitat. Eh, no en va oferim la velocitat més ràpida del país, 1000 megas de fibra òptica. I en temps de confinament, no, de restriccions a la mobilitat, i d'educació en línia, que hem parlat, i de teletreball, proporcionar aquesta potència de senyal d'internet eh, facilita molt la vida de les persones. Així és, i s'agraeix sí, sí, eh, perquè eh, ja parlant eh, des d'un de nivell bàsic no hi ha res més... més eh... Eh, pues doncs i, i, i que més preocupa que quan estàs treballant amb una senyal que falle, eh, que no carregui, que no siga rapidesa i això la veritat és que s'agraeix. Clar, eh, estem fent aquesta relació al context de la pandèmia de la Covid-19, Eh, és important el que dèiem no? l'efectivitat, l'eficàcia la rapidesa en les connexions eh, qui paper juga la fibra òptica eh, davant o pot jugar davant la, la pandèmia en aquesta conjuntura resulta imprescindible eh, no deixar a ningú arrere, no? tant eh, els quals ja, ja resideixen en, en llogarets, en pobles i ciutats xicotetes, com també a tota aquella gent no, que ha tingut que anar a pobles o a poblacions més, més, més reunides. No? La fibra òptica és fonamental per a poder... Eh, realitzar i desenvolupar totes les tasques que, que hem parlat no? i que s'ha portat també el coronavirus, no? el treballar des de casa o l'estar en casa amb la connexió a internet online. No? Eh, és una nova realitat. Pel que fa a Damo, eh, el nostre ritme de creixement apenes també es veu limitat pel coronavirus. Estem desplegant uns 25.000 hogars mensualment a, a, Espanya no? eh, durant aquests anys, no? al mes, el coronavirus. No? Mm. Eh, bueno, que haurà sigut tot un repte eh, l'adaptar-se a aquesta nova, nova realitat, eh, però, clar, supose eh, treballar en l'actualitat, en el present, però a, a, llarg termini, quines, eh, quines són les, els plans de l'empresa? com ja he assenyalat, no, tenim una fixació, no, que és portar internet d'alta velocitat a tots els racons del, del, país. No? Per aconseguir també aquest objectiu, eh, hem eh, que maximitzar no, i aprofitar les, les ajudes PEVA. Estem desenvolupant un gran pla d'expansió eh, en un import eh, de 250 milions d'euros des de principi, principis d'any. No? El resultat actual del mateix són ja més de 10.000 km de xarxa de fibra òptica d'alta velocitat i així ja podem també connectar el món rural, no? a les quals s'ha de moltes a ser vell en més de 700 municipis. Mm. eh, Daniel, estem parlant d'Adamo, de, de empresa de, de telecomunicacions. Ens està donant eh, números, xifres, estadístiques eh, actuals que són més que positives, eh, amb bones perspectives. Quines conclusions es poden traure? A veure, per descomptat, no? estem orgullosos no? i estem, eh, continuem treballant cada dia per a millorar aquestes xifres, no? però no obstant això, no ens fixem tampoc tant en elles, de, no ens no fixem tampoc tant en elles. No? Darrere ah. de, de les xifres no? hi ha persones no? i aquestes persones hi tenen una connexió d'internet de fibra òptica i de qualitat. Són conscients d'això i per això des de Damo li la proporcionarem. Mm. Bueno, jo, jo puc donar fe, perquè l'atenció al client és important, puc donar fe eh, que amb una sola telefonada eh, de seguida reps eh, atenció a través de la pàgina web, eh, que hi està tota la informació, eh, i l'atenció al client és ràpida, efectiva, que és el que busquem, sobretot quan tenim un, un problema, i puc donar fe, que la resposta és, és més, que, Gràcies. més que ràpida. Clar, eh, parlem, eh, present de la Comunitat Valenciana d'Amo des del 2018... Finals de 2018 mm. començarem ja a activar els primers, les primeres llars. Mm. I jo l'he presentat a vostè com a Area Manager de la Comunitat Valenciana i Múrcia. Eh, des, de, des de quan? Des del principi en, en Adamo? Sí, pràcticament des de principis de 2019 a la Comunitat Valenciana que Adamo comença estem així, estic així treballant eh, en Adamo, no? fer mm. les funcions d'àrea manager, representació, baixadors local, conèixer els ajuntaments, eh, presentar i donar a conèixer, fer activitats, donar a conèixer l'empresa. No? Hem col·laborat, per exemple, en el circuit de la Safor Valdigna, quan ah, abans del sí. coronavirus eh, es podia fer, no? hem estat en eh, col·laboracions i en clubs locals, no? Adamo és un operador de proximitat, és un operador local que vol estar a prop de les persones i com anem a poblacions, com bé hem dit, eh, del món rural i desconectats, el que intentem és intentar ajudar i col·laborar en, en, en els clubs, les associacions, sí. no? en, en un club de, esportiu, o en una associació uh -huh. cultural, en un espai jove, en la biblioteca dels de pobles, no? en activitats culturals, en, en cinemes d'estius, quan abans se podien fer, no? i un poc hem estat uh -huh. ahir sempre, ara estem adaptant-nos no, un poc als nous temps de coronavirus i estem buscant un altre tipus d'events i de proximitat, com hem parlat sempre, portant la fibra òptica al món rural i facilitant la vida de les persones. I eh, eh, clar, suposa que serà eh, un no parar, eh, molts quilòmetres eh, durant el, el dia, però aquesta sí. proximitat eh, també és la que busca el client. Eh, cada vegada és més, més, eh, les empreses són més conscients de la necessitat estar, de tenir aquesta connexió amb la realitat que l'envolta, és a dir, aquest caràcter més social no? d'una empresa com tenim aquesta referència en, en Adamo correcte, la responsabilitat social és important, no?, i l'estar a prou de les persones, ja ho han dit, al final és un, nosaltres tenim una obsessió que és portar internet de fibra òptica d'alta velocitat a, a les poblacions per les quals siga eh, tècnicament no siga possible o no sigui mm. Uh -huh. possible, ha vol ser l'operador de referència no, del, del món rural, no? i a llarg pla eh, es coneixen també per, per l'operador de, del món rural i el que està més a prop de les persones i aplegar a, a on els altres no, no apleguen no? i estem a prop d'allà que ens importa no, les persones i poder connectar a les persones. A Adamo li agraden els reptes eh, complicats, difícils, per a superar-se. Sí, sí, sí. per, sí, sí. per, per el que diu d'arribar allà on altres eh, tècnicament tiren la tovalla abans de plantejar-se-ho. Eh, pues sí, no? són els reptes no? i fa que pugues estar en una empresa una organització que dia a dia pues, motive a créixer i el veure també que, que la gent està esperant a la, a la població per a poder connectar-se i poder eh, gaudir d'un internet ja dius, estem en pobles que dius, les connexions són deficitàries, no apleguen així no ve ningú, facilitar que la gent pugui anar també i fer que les zones siguin competitives perquè la gent pugui estar i viure pues, això també ens sentim hmm. orgullosos Perfecte, doncs pues, eh, Daniel Vidal, eh, com en aquest cas àrea manager de la Comunitat Valenciana de Múrcia de, de l'empresa de telecomunicacions Adamo. Eh, moltíssimes gràcies per aquesta visita perquè teníem pendent no? donar aquest pas més, com comentava, eh, que cada dia escoltem el nostre company Marc Oliva eh, parlant eh, dels aspectes positius d'Adamo i esperem que hagi haver contribuït un poc a que la gent conega, a Damo, eh, sobretot en aquests temps, com comentàvem, de pandèmia de la Covid-19, que es fa molt de treball a través de les noves tecnologies. Moltes persones han fet un curs eh, intensiu de noves tecnologies i com més ràpida sigui aquesta connexió, eh, perquè és fonamental per a fer un bon treball i no, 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 no acabar desquiciat, no? Una, bona, una, una senyal no ràpida. Correcte. És sí, fonamental. Així és, així és. Mm. Eh, vos doncs també les gràcies a vosaltres no? per haver donat un poc més i si conèixer a Adam o així i que, i que com bé has dit, eh, estem disponibles en diversos canals, eh, tant online, presencials, eh, distribuïdors físics, eh, entonces pues tenim l'opció d'estar de a prop de les persones, que he Gràcies a vosaltres. Perfecte, això s'agraeix. Daniel Vidal, moltíssimes gràcies. Gràcies. Adeu. Posem el punt i final nosaltres, ja sabem, eh, però cada dia el nostre company Marc Oliva ens recorda aquests aspectes positius, eh, la presència en la comunitat valenciana, també així al nostre territori, a la comarca de la Safor, en aquests pobles on altres, com comentava, ens acaba de comentar Daniel Vidal, on altres eh, companyies eh, ni es plantegen accedir per a aquestes complicacions eh, tècniques. Adamo eh, se supera i va més enllà i vol eh, entrar allí on altres ni s'ho plantegen. Així és que això és garantia de professionalitat i garantia de rapidesa important en aquesta connexió. Gràcies un dia més per estar amb nosaltres. I ja saben que si tenen ganes de més, saben on trobar-nos, a Centre de Sabor. I també recorden que poden seguir-nos i recuperar qualsevol dels programes en la nostra web, en telesafor.com. Gràcies per estar allà un dia més i fins al pròxim programa. Que no t'enteres. Te Que ya da exactamente igual donde vivas, que ya no hay excusas. Tú llamas a Adamo y tienes fibra sí. Y a toda velocidad, así sin más. Pero claro, si no llamas.